Ja sé. Fadrí, mestre de música, disc jockey, ben dotat. Mistinder. Estàs amb mi o què? No has vist que ha deixat el mòbil a soles? Per què vols llegir-li els missatges? Estaria malament, però segur que has borrat tots els missatges compromesos. El que segur que no has borrat és la foto de la dona i dels xiquets. No té fotos de la dona i dels fills al mòbil. Ben pensat, fem una cosa. Jo m'infiltre de bon rotllo i tu li furtes el mòbil. Eh? Si el tenies al davant i sense vigilància. Mira, sense vigilància, diu. Mira. Me cago en Cristina. Això va davant teu. I tu així. Mira, Tino. Segur, segur que tens un lloc a la taula, eh? Però jo per voler això, jo me'n vaig a la caravana. Que sí, que sí. Anem a totes. Vinga. Au. Segur que tu també tens moltes coses a fer. La veritat és que crec que per avui ja en tinc prou. T'ha agradat? Com? Que si t'ha agradat com t'he besat. Sí. Beses molt bé. Saps que els terraplanistes tenen un fum de seguidors? Tom Cruise, Shaquille O'Neal i Bruce Willis són terraplanistes. La mare que l'ha fet. De veres, encara hi ha gent que pensa que la Terra és plana? Però això és com ser del Madrid o que t'agrada el reggaeton, no? Un defectet. Sí, un defectet de no res. Que li falta un regó. No, home, no serà per a tant. Anem a veure, siguem pràctics. De moment, l'important és que la xica et segueix el rotllo. Que no t'ha apuntat en la seua llibreta de coses que li importen una merda. Com? Que no estàs per a triar, Que si la terraplanista vol mambo, tu ahí, mambo planista. A més, que les coses no estan tan clares com pensem. I si la Terra és plana? Ens conten moltes mentides. Per mi, com si pensa que les tortugues ninja existeixen i viuen a la depuradora de Pinedo. A tu què t'importa com és la Terra? Això dic jo. Eh? I no s'ha demostrat també que Neil Armstrong no va xafar la lluna, que era un decorat? No. Fes el favor de deixar de mirar per la finestra. No se t'ha perdut res fora. Jo deixi, mare. Està tot molt tranquil i jo no puc quedar-me tancat a casa. M'acostaré a comprar en el diari de la vesprada. Ja vaig jo. Home, nieta, anem així al carrer. He d'anar a la papereria. A més, he vist un anunci que m'interessa. El comitè d'espectacles busca gent per a pintar decorats. I si em donaren la faena, podria ajudar amb les despeses de casa. La veritat és que un altre jornal no ens vindria malament. A més, Carles no va estar sempre així tancat. Vinga, va, pren els diners i compres el diari, eh? I si sonen les alarmes, ja saps, tu, de cap al refugi. Em sents? Vinga, va, el penúltim. No. El penúltim, no. Cata. Ja és l'últim, per favor, jo no puc més, l'últim. Clar, com vols trobar algú que dura, si no saps veure? Ai, Cata, perdona. No ho diga de veres. No, si tens raó, tens tota la raó. Totes les meves amigues han tingut algun noviet més o menys seriós i jo... de tota la vida. És que tenen llavors, perquè si me n'engú alguna, després només he de femar-me el cap i torna a tindre melonar, eh? Que no he dubtat. Sí, has dubtat. I molt has dubtat. Què passa, que no vols casar-te amb mi? Bueno, pues lo peor de ser un narco es que tienes que estudiar un poquito de inglés para que toda la people te entienda. ¿En qué os puc ajudar? Plata o plomo. Visca la terra i la mare que vos ha parit.